Jo, en nom de tots vosaltres, li vull donar la benvinguda i les gràcies a la senyora Montserrat Nebrera per estar aquí avui entre nosaltres. Gràcies a vosaltres i sobretot per això, per l'oportunitat que em doneu d'aprendre, perquè no són paraules buides. La major part de les vegades en què tinc contacte amb les persones que treballen, que no és sempre la meva vida desgraciadament, que treballen i que s'esforcen i que s'arrisquen, jo surto amb una clau de volta nova amb allò que puc proposar i, per tant, a banda del que jo pugui dir, que tingueu ben present que per mi aquesta és una oportunitat de conèixer no solament els sectors i les preocupacions, sinó de primera mà el que L'alternativa de govern és un projecte polític que no viurà si no és amb el moviment social que li doni base, que és un moviment social que aviat posarem en marxa i que ha de dir a l'alternativa de govern si s'ha de presentar a les eleccions. Ens hem cregut que els serveis públics són gratis, per això demanem que tot estigui cobert, que ens costi pocs diners i que la responsabilitat l'assumeixi un altre. I aquestes 4 coses solament es poden canviar si el sistema és liberal. El liberalisme polític diu que la llibertat de l'individu és fonamental, llibertat de l'individu per escollir l'escola dels seus fills, el sistema de modulació empresarial, la manera en què regula un servei, tot el que fa referència a la llibertat empresarial està aquí, però té límits, perquè en un sistema liberal tot ha tingut sempre límits. La usura, l'explotació, la discriminació, tot això està ja regulat. Al sistema econòmic li interessa a la gent que comença a patir des del punt de vista econòmic i ha de pensar que una part importantíssima del seu benestar futur passa per enfablir, reduir a la mínima expressió allò que anomenem el principi de subsidiarietat, l'administració pública. El meu principal interlocutor, malgrat que estiguem aquí rebent inputs des del punt de vista de les coses que s'han de fer, el principal interlocutor és el de la primera via. Persona que més o menys té la vida resolta, gent molta d'ella que és assalariada, que més o menys pot anar vivint, que pensa que la seva vida no trontollarà. És veritat que hi ha 5 milions de parats, però hi ha molts milions de gent que no està parada. Jo no estic parada, jo treballo a la universitat i vaig vivint. Ara a mi lo del momio me cabrea mucho. Hi ha molta gent cabrejada en aquest primer nivell. Regeneració política, llibertat pública, és a dir, llibertat de la gent, llibertat individual i reestructuració territorial. La primera és aquella que per mi és l'element fonamental. Per això em pregunten a les entrevistes, ¿cuál es su principal interlocutor? Mira, el demòcrata descontento. O sigui, la persona que no està patint per la hipoteca. Pot pensar que el sistema trontolla, però no creu que trontolli el seu nivell de vida. Aquesta és la majoria de la gent. La majoria de la gent no està en aquest moment patint per la hipoteca, encara que pateixi molta gent. La majoria de la gent està fins als nassos del sistema polític que els hi roba diners. Que la Unió no val a qualsevol preu. S'ha de recuperar una justícia territorial que no existeix, per exemple, en matèria de finançament. Nosaltres tenim un model a Alemanya de com es pot fer una compensació territorial que sigui ens defensin a Catalunya i a la ciutadania catalana.